Solitud. La casa respira buida, com si m'haguessin esborat del món. Les parets no diuen res, només aguanten el pes d'un silenci que mai s'acaba. La televisió m'acompanya quan ningú no pot, però tot i així tinc un gran buit dins del meu cor. Camino lent per no fer soroll dins d'aquesta absència, com si fins i tot jo pogués molestar la meva pròpia solitud. No hi ha cap veu que em cridi, cap nom que sigui meu en boca d'algú altre. I de sobte ho entenc. No és estar sol el que pesa, és no tenir on anar quan surts de tu mateix. La nit cau i no hi ha refugi. Només aquest cor que insisteix a bategar, encara que ningú l'escolti.